Molt contenta i molt pagada. Assunta, Assunta. No, yo soy El número del dorsal correspon Que Raúl mos mostrava tots els puestos. 50 wins. No, Roger, al de taverna. Comencem per Agrairem a tots els corredors que estiguen desplaçats que per favor que es lluïu per aquí davant que anem a passar el jurat. Mira, que t'has creixit i tot. Ah, jo la tele. No, lleva mi cámara, ¿no? No. Vale, vigilem a tots els puestos. ¿Ya?
Segon classificat, Miguel Fernández García. I primer classificat, Agustín Cieres Gómez. Agustín. Preguem la presència de Cristina Chorro Richard, la segona classificada. Vale, ara que estem tots... Emilio Andrés Enguí. Volem entregar-te una placa. Moltes gràcies, Vicent. Segon premi de disfresses, dorsals 1.346, 1.345, etc. $1.265.